Comences tu o jo? Tu. 25 quilos de felicitat, Molts quilos de cuina, 50 quilos d'il·lusió, 25 quilòmetres de bici per agafar tot això amb molta gana i sóc el tio més feliç del món. Qui mana més dels dos a la cuina? jo. Bueno, de vegades ell i de vegades jo. Depèn, no? Depèn. Jo tindria que dir jo i tu, normalment, sí, però és que soy major, és per això no dic res. No, igual. Sergio, una virtut i un defecte del Javier. Em fa treballar molt i és molt tirar amb mi, però també m'estima molt. I viceversa? Jo del Sergio, que és perfecte, i el que no, la part que no és tan bona, que no és del tot, que és quasi perfecta. Quina és l'especialitat de cada un dels dos? Jo sempre he tingut una mica més de passió per la pastisseria i el pa, i la casa m'agrada molt, i ell sí que li ha donat més per la cuina i naturalesa, no? De portar la natura dintre de la cuina. Un clàssic, mar o muntanya? A mar i muntanya, Clar. Catalunya. Ser cuiner és tan estressant com sembla? Sí, perquè pensa que nosaltres, per exemple, tenim 2 exàmens al dia, no? Que és el migdia i la nit, i de veritat que el que ens exigim a nosaltres i a tothom, no?, perquè surtin les coses impecables, doncs requereix una concentració i una constància molt forta. Us agrada el futbol? Una mica. Sí, del Barça. A la vida, atac o defensa? Prudència. Defensa. Com us veieu d'aquí 30 anys? Casat, amb fills i disfrutant de la gastronomia. Espero que no treballant tant com ara a la cuina, perquè si no ja seria massa. I jo visquent del meu germà a la platja. Què els hi diríeu als que diuen que no val la pena? Home, val la pena, i tant que val la pena. Val la pena lluitar i val la pena caure per tornar a aixecar-se i caure una altra vegada i s'aprèn molt. No tirar la tovallola, no? Sinó lluitar i tindrà seguretat en un mateix, que segur que es aconsegueix.